Des de la UGT de Catalunya duem a terme aquesta campanya que té com a nom Jo treballo gratis. Aquesta campanya l'emmarquem des de fa ja 4 anys a través de les dades que surten a l'estadística d'Eurostat. Aquesta estadística el que posa de manifest és la diferència salarial entre homes i dones dintre de tota la comunitat econòmica europea, en la qual fa referència que a Espanya tenim una bretxa salarial del treball per hora de relativa al 14%. La campanya aquest any comença el dia 11 de novembre i terminarà el dia 31 de desembre. Aquests són els 51 dies que les dones en aquest país treballem gratis, perquè és la diferència que tenim de salari amb respecte als nostres companys homes que estan treballant. El salari, com dic, està relacionat amb la fracció hora i això vol dir que no s'ha tingut tampoc en compte ni el salari de les persones que estan treballant en concepte de treball parcial ni d'aquelles empreses que són més petites o microempreses. Per això aquí a Catalunya diem que la bretxa en termes generals és d'un 23%. Després veiem com, per una banda, existeix tota una segregació en el mercat de treball, tant horitzontal com a vertical, una segregació horitzontal on situa a les dones en aquests branques de treball més feminitzats, menys valorats, i per altra banda també tenim una segregació, en aquest cas vertical, on les dones tenen una dificultat latent dintre del mercat de treball per comptabilitzar i compatibilitzar el treball remunerat, les carreres professionals i la seva vida d'atenció i de cura i responsabilitat dintre del seu àmbit personal. I també tenim un aspecte que encara doncs és molt més latent, que és tot el tema dels rols de gènere. Visquem encara en una societat molt masclista i patriarcal, la qual ha reproduït la divisió sexual del treball en l'àmbit laboral, on els homes agafen l'esfera pública, l'esfera del treball remunerat, el que té importància, el que té rellevància, el que es dedica i té reconeixement social, i les dones es dediquen a la part de l'esfera més íntima, més personal, més del treball de cura, més del treball de l'afecte, més del treball des de l'àmbit dels sectors més dels serveis. Aquesta doble divisió sexual del treball s'incorpora també dintre de lo que és a l'àmbit laboral i ho veiem reflexat, no? Doncs en convenis col·lectius, en com els treballs més feminitzats són els que menys valor tenen. Són molts els efectes que fan que al final les dones estiguin treballant i cobrant menys, no? I que els efectes en el dia a dia són latents, perquè això ens condena a viure amb menys retribucions, però a la vegada també ens condena el dia de demà, perquè també en l'àmbit de lo que són les pensions veiem reflectit, no? Doncs tota aquesta bretxa. Per això és important aquesta campanya, per visualitzar, per també conscienciar, per explicar i a la vegada doncs també perquè s'ha de posar fil a l'agulla i això ha de canviar.